Les Franqueses del Vallès s'ha sumat als centenars de municipis que donen suport a la consulta del 9-N. La moció, que posa a disposició del govern totes les eines i recursos de l'Ajuntament i fa una crida a la participació, ha rebut el vot favorable de 12 dels 17 regidors. Només PP i Plataforma per Catalunya han votat en contra, mentre que els tres representants del PSC s'han abstingut. Els socialistes s'han quedat amb un regidor menys a l'inici de la sessió, després que el ple ha aprovat d'urgència una moció en què l'abans portaveu del grup Esteve Ribalta passava a ser regidor no adscrit. Ribalta, ja fora de l'equip de govern, ha votat però a favor de dues de les mocions més debatudes. La primera sobre l'universalització d'usos en els polígons i la segona sobre licitar la recollida de residus. En aquesta última, l'oposició ha votat en contra perquè considera un error passar la gestió del Consorci de Residus a una empresa privada i perquè reduirà el nombre de punts de recollida. En canvi, l'equip de govern defensa que renovaran vehicles de neteja i contenidors i que aquests, amb més capacitat que els actuals, es repartiran de manera eficient.